Ara l'únic que puc fer és resistir i procurar protegir la Mori. La protegiré fins i tot amb la vida! S'ha acabat. Supermagno! Hideyoshi! Aquí! Soc aquí! Soc aquí! Bomba de soja doble! Ara, nois! Ara podem fugir, va! Per què has tornat, Hideyoshi? Si haguessis fugit com t'he dit, t'hauries pogut salvar, home! Tota l'estona he abusat de la vostra força i he deixat que vosaltres m'ajudéssiu. Si ho pogués fer, t'asseguro que passaria completament de lluitar. Però he pensat que si hagués fugit en aquell moment, jo mateix m'he adonat que no mereixeria dir-me amic vostre. Que no te n'adones, Sano? Molt bé, superarem aquesta crisi tots junts. Sí! Kosuke, i ara què fem? Aquest era l'únic pont que ens permetia passar a l'altre costat. Per què està enfonsat? Què puc fer? No tinc temps de queixar-me. Columna Pic! Vaja, la columna no hi arriba. No tindré altre remei. Quina portes de cap, ara? Reika! Kosuke, això és de bojos, no ho facis! Vinga! No ha funcionat! De pressa, que els tenim darrere! Sano, baixa'm! Ja puc caminar tota sola! Ai, Gràcies. de res. Però a aquesta distància no ens atraparan fins d'aquí a una estona. Podrem guanyar una mica més de temps abans que arribi Ngweki. I tot ha sigut gràcies al teu atac sorpresa. M'alegro de ser amic teu. Amic? Naturalment. No te n'havies adonat fins ara? Perdona, noi. Hem de fugir el més lluny que puguem. Si Ngweki arriba, podrem veure quina nova estratègia podem seguir. És impossible! Si els altres dos encara són la mar de lluny! Hideyoshi! No em digueu que encara teniu esperances que Ngweki us ajudi. Què? Per sort, ja sé fins on arriba exactament el seu poder. Amb la lluita amb Bangurano ho va amagar prou bé. Però les seves armes divines tenen un punt feble molt gros. A causa del seu pes excessiu, no les pot fer servir per atacs ràpids. Si se'n sap el punt feble, aquelles armes són com joguines. No, el fet que siguin desmesurades serà el que dificultarà que pugui respondre a qualsevol dels meus atacs. Ha pogut saber tot això només de veure el combat contra Ngurano? Malament! Em pensava que si venia Ngweki, potser podríem sortir-nos-en d'alguna manera, però ara, encara que vingui, no podrem fer res de res. Com pots parlar d'aquesta manera? Ell és molt fort. I tot i que semblava impossible, al final sempre ha trobat la manera de sortir-se'n. Si en Ngweki ve, estic segura que us derrotarem a tots! Després et penediràs d'haver parlat amb aquesta arrogància. No hi haurà cap problema, perquè això és del tot impossible. Senyoreta Marilyn, el collaret d'en Hideyoshi val un punt. Sí? Mira, noia, t'explicaré una cosa que no t'agradarà sentir. Mentre veníem cap aquí, hem destruït l'únic pont que arribava fins a aquesta part de la ciutat. I encara que aconseguís creuar-lo, en Ngweki no té manera de saber on som exactament, m'entens, noia? I encara que sàpiga en quina direcció ha d'anar, trigaria 10 minuts, com a mínim. A més, ara ja no podreu fugir de nosaltres per guanyar més temps com heu fet fins ara. S'ha acabat! No pot ser! Bé, abans que arribi en Ngweki, començaré per executar en Sano. Mor ara
morirà? Ximple! Ueki! És impossible. Com has pogut saber que érem tan lluny d'allà? Què? Ah, això. Vosaltres porteu uns transmissors per saber on sou, oi? Per això heu trobat la nostra posició tan de pressa. N'havíeu posat un a un de nosaltres, oi que sí? Per tant, quan he derrotat en Baron, li he agafat. I ja està. No tinc ni idea de com t'ho has fet per creuar aquell pont ensorrat. Però ja que ets aquí, em permetràs que t'esclafi, oi que sí? Memory! Sí! Alerta, Weki! Sap quin és el punt feble de les armes divines. Ara hauries de fugir! Sano, protegeix la Mori perquè no s'hi vegi implicada. Poder de transformar dissenys en coses perfectes! Weki! Si et tenim penjat així, no tindràs estabilitat i no les podràs fer servir. Poder de transformar 2 braços en 6. Estàs lligat de mans i peus. Només seràs un blanc. No podràs ni evitar ni bloquejar aquests projectils. Onada Namihara! Columna Pic! S'ha desempallegat de tots amb l'onada Namihara i la columna Pic! Espasa Ranma! Lluitant contra en Baron, he après a fer servir les armes divines en el combat cos a cos. Lluitant contra ell, només he fet servir el meu poder celestial per desequilibrar-lo. Però si em faig més fort amb el poder celestial, fins i tot puc dominar les meves armes divines aquí, al món celestial, tot i el seu pes exagerat. Però bé, això se m'ha acudit de casualitat quan era al pont intentant no caure al buit. Onada Namihara! Kosuke, et passes de temerari! Mori, Sano, perdoneu que hagi trigat. Ara mateix pagareu el que els hi heu fet multiplicat per 10. Ueki! Multiplicat per 10, dius? No t'ho hauries de creure tant només perquè has superat el teu punt feble. És veritat. També m'heu de pagar això d'en Hideyoshi de la Rinko.